Atenció de la jornada el trobam a l'aeroport de Palma. El núvol volcànic podria arribar a aquesta hora baixa a la península, segons preveu Eurocontrol, l'agència de control de trànsit europeu. De moment, les cancel·lacions a Sant Joan, per aquest motiu, no han afectat les connexions nacionals i només 6 vols internacionals amb origen o destí a Anglaterra no han pogut operar. Una altra vegada el núvol de cendra volcànica ha fet mirar les pantalles dels vols. Avui, 4 de les 6 cancel·lacions que s'han registrat a Palma han estat a la companyia EasyJet, on molta gent s'ha queixat de la manca d'informació. 2 hores i media en la cola, que perquè jo quiero que me vuelven el dinero, me busca otra línea, no voy con esta más. Y me dicen, no, tengo que hacerlo en casa, en internet. We're being told it's cancelled and we're being told it's due to the ash cloud, but we don't understand that because there's other aeroplanes taken off going to Newcastle. Aquesta dona tampoc tornarà a casa molt contenta després de passar més de 24 hores esperant a l'aeroport. We have been here 24 hours. A flight left for Belfast today. They didn't even offer for us to go on that flight today. We just said that they can't reschedule the flight, that we have to wait to Liverpool tonight. Així, el malestar ha estat la nota predominant a l'estand d'aquesta companyia de low cost. Aquestes persones que fan cua estan esperant obtenir qualque resposta de per què s'han cancel·lat els seus vols, per què hi ha retard. Nosaltres també, els mitjans de comunicació, han tingut problemes per obtenir informació, ja que els treballadors de la companyia EasyJet tenen prohibit expressament parlar amb els mitjans de comunicació. Finalment, el gabinet de comunicació d'EasyJet ens ha confirmat que s'han cancel·lat 4 dels 16 vols que opera diàriament la companyia, el que podria afectar més de 500 passatgers.